Salut. Avui m'agradaria parlar d'un aspecte prou essencial a l'hora de mantenir una bona conversa, i és que normalment no ens podem presentar o començar a parlar amb algú sense haver saludat primer, veritat? Veiem uns quants exemples d'algunes de les formes de salutació romaneses. Per exemple, tenim dues opcions per dir bon dia. D'una banda tenim bona diminuatza i de l'altra bona ziua. Utilitzem la primera durant les primeres hores del matí, aproximadament fins a les 10, i es tradueix per bon matí. Bona ziua, que literalment es tradueix per bon dia, normalment s'utilitza fins a les 7 o 8 de la vesprada. Després diem bona seara, és a dir, bona vesprada. Cal dir que en hivern, quan tenim menys hores de llum, podem començar a utilitzar aquesta fórmula una mica més prompte. Encara que ja siga de nit, podem continuar utilitzant aquesta salutació, però també tenim l'opció d'utilitzar noctebuna, és a dir, bona nit, sobretot si és l'hora d'anar-se'n a dormir. Ara bé, independentment del moment del dia, també hi ha altres fórmules de salutació que podem utilitzar i hem de dir que aquestes variaran segons la situació, el grau de formalitat o fins i tot la regió geogràfica. Per exemple, tenim salut, salutare o buna, que podem utilitzar si, per exemple, ens trobem amb algun amic o conegut o si es tracta d'una situació que no és especialment formal. Si es tractara d'alguna persona que no coneguérem o d'un registre més formal, podríem utilitzar alguna de les salutacions que hem mencionat abans, depenent del moment del dia, clar. Una altra salutació prou interessant és la de salut mena, que indica un grau prou alt de respecte i normalment s'utilitza adreçada a les dones. Aprofito per dir-vos que també podem utilitzar-la com a fórmula d'agraïment, encara que la fórmula d'aquest tipus utilitzada amb més freqüència és mulțumesc, en primera persona del singular, o mulțumim, si parlem en la primera persona del plural. Ambdues volen dir gràcies. Una fórmula d'acomiadament molt popular que possiblement ja vos sonarà és l'arevedere, és a dir, fins després. En algunes regions, com ara la del Banat o Transilvània, també utilitzem servus, que ens serveix tant per a saludar com per a acomiadar-nos en situacions més informals. Pel que fa a altres fórmules més informals, també podem dir ciao, tant per a saludar com per a acomiadar-nos, i pa, que fem servir només com a fórmula d'acomiadament. Si ens acomiadem d'algú per un període més llarg o fins i tot indefinit, podem fer servir ramas bun o ramoi kubine, amb les quals li desitgem a l'altra persona tot el millor. Si tenim molt clar que mai tornarem a veure algú o tendim a ser un poc més dramàtics, podem fer servir adio, que és un acomiadament definitiu. Això és tot per avui. Espero que el fet de conèixer algunes salutacions vos hagi donat més ganes de començar a conversar en romanès. Ens veiem la setmana que ve. Fins aleshores, l'arevedere!